Bona vesprada i moltes gràcies per estar ací en el cor de la ciutat de Gandia per a donar-li la vostra estima i afecte a la candidatura que, sens dubte, revalidarà l'alcaldia i el govern de la ciutat. Conforme anava entrant, anava mirant-vos. Vos mirava els ulls i veia felicitat. Aquestes 27 dones i homes que m'acompanyen són gent honrada, honesta, responsable, amb talent, professional, els millors i les millors en lo seu, i han dit que sí a l'aventura socialista. Després de molt d'esforç i de treball, estem veient ja els resultats. Els socialistes hem fet arribar més de 150 milions d'euros de la iniciativa pública i de la iniciativa privada. I la vergonya d'una legislatura fosca en la nostra ciutat per una gestió històrica en quant a inversions, modèlica en quant a economia i molt optimista en quant a oportunitats. Per això els socialistes diguem que mereixem una altra legislatura, que necessitem una altra legislatura per a consolidar el canvi. Nosaltres gastem com a lema que anem a dibuixar i anem a fer la Gandia que tu vols, la Gandia que volen els seus ciutadans. I per això la Gandia que tots volem serà una ciutat més esportiva, la Gandia que tots volem serà una ciutat més saludable, que cuide sobretot de la seva gent gran. La Gandia que tots volem serà més educada i més cultural. I la Gandia que tots volem és més innovadora i, per tant, crearà més oportunitats. Si ho hem pogut fer a Espanya i ho hem pogut fer al País Valencià, per què no anem a fer-ho també a Gandia? Perquè Gandia mereix 4 anys més de govern socialista.